és que jo estigui intentant expressar el meu estat d'ànim, tot i que, òbviament, segur que m'afecta. Però jo no intento expressar res en particular, és a dir, jo intento reflexar com entenc que hauria de sonar aquesta música i també com entenc que el compositor ho hagués tolerat. Hi ha aquest diàleg a tots dos pianos. També és interessant com està escrit de manera que realment, quan un piano fa una cosa, l'altre piano la té just després. Una cosa que és una mica més atípica igual és que l'orquestra en aquest concert té menys protagonisme. Com que hi ha dos pianos, Mozart pràcticament els hi donen a aquests dos pianos l'honor una mica de fer pràcticament tot allò que és més interessant d'aquesta manera, no? Però quan jo escolto aquest concert em dona tota la impressió que està escrit com amb carinyo, no? Per així dir-ho. És un concert com relativament lleuger en el bon sentit. A veure, el projecte de partitura no deixa de ser una forma de col·laboració entre un grup de pianistes, incloent-hi la Maria Joao, òbviament una idea seva. Té una capacitat dintre de la música, sigui la que sigui, de trobar la simplicitat, és a dir, de simplificar-ho tot al màxim. Ell al final el que intenta és simplificar-se la vida el més possible, tant a nivell de digitats, de com fa servir les seves mans, que són molt petites i per tant ella té una dificultat real per tocar el piano que no us podeu imaginar, doncs això la fa simplificar-ho tot el més possible. És a dir, si dintre del que ha escrit el compositor ella troba una manera per fer, òbviament, fer exactament el que ha escrit el compositor, però per fer-ho d'una manera més simple o d'una manera més fàcil, ho fa. I això dona aquesta manera de tocar que nosaltres ens l'entenem com tan sincera. Bueno, a veure, quan tu et pregunten tu et consideres un virtuós? No sabria dir-te el que és un virtuós. Tu et consideres un no sé què, una estrella, una revelació, un no sé què? No. Clar, tu et consideres cec, això no els hi pots dir que no. I com que no els hi pots dir que no, doncs en alguna cosa s'han d'agafar. Això sempre serà així, és a dir, si fos el més baixet de tots, el pianista més baixet que només medeix 1 metre però pot tocar. Sempre, és una mica l'obsessió aquesta de la que t'estic parlant, que s'ha de trobar sempre alguna cosa a la qual agafar-se. Mentre la gent vingui al concert i li agradi, doncs si han vingut per això o perquè sigui el pianista més baixet, de fet, quasi millor que vinguin per això que no perquè els hi diguin que sóc un prodigi o un virtuós o un no sé què, que no sé ni el que vol dir. És a dir, almenys així estem treballant amb coses objectives. Vam tocar
el primer moviment d'aquesta sonata per a quatre mans en re major. Això jo recordo que ho vaig tocar de molt petit, igual tenia, no sé, 10 anys o 11, no et sabria dir. Va fer molta gràcia, no? És d'aquestes coses que no te l'imagines mai, quan ets petit, doncs que un dia, quan ja no ets tan petit, doncs et toca fer això d'avís amb la Maria Joao. Cada vegada més me n'adono que dedicar-me al que em dedico, és a dir, dedicar-me al que em dedico a tocar el piano només per això, m'aporta molt poc. Col·laborar amb entitats o amb fundacions que tenen objectius socials i demés, penso que això realment li dona més sentit a la nostra feina que no pas de només dedicar-te a fer el que fas i anar-te'n a dormir. Jo no busco expressar res, més enllà del que hi hagi a dintre d'aquella obra. És a dir, jo sento una obra, me l'estudio, me l'aprenc i penso que la música en si ja ha de ser capaç de comunicar el que sigui, que és una cosa que en paraules no la sé explicar ni tampoc veig la necessitat de... És a dir, penso que la música en si, per si sola, ja ha de ser alguna cosa. I ho és, de fet.